Ja sabem qui són els guanyadors del Mallorca Design Day. En aquesta segona edició del certamen de moda s'hi han presentat més de 120 col·leccions de tot el món, inspirades en llocs i gent de qualsevol punt del planeta. Els tres guardonats són l'argentí Nicolás Sánchez, el madrileny David de la Calle i la mallorquina Carla García, companya del Departament d'Estilisme d'IB3. Ha guanyat en la categoria National Curvy. El jurat d'aquesta cita internacional de moda també ha seleccionat 6 propostes de nous dissenyadors de les Balears. Ara tots tenen 9 setmanes per confeccionar-ne els dissenys, que es podran veure dia 24 de maig en una desfilada a Portals Nous. Per jo és tot un orgull, la veritat que també un repte personal, perquè vaig voler presentar-me en aquest certamen ja que era de caràcter nacional i era el primer premi que se m'ha reconegut, no? A nivell així fora de les illes. No? No ser un prototip de dona, sinó que crec que totes les formes són belles i totes les talles s'ha de rompre un poc amb el que ens mostra aquesta societat.